El projecte d'Enciclopèdia Dones STEM neix en el moment que ens adonem que tenim tants noms de dones desconegudes que hem arribat a saber dels seus noms i de les seves fites gairebé de casualitat o després de fer una cerca molt intensa de gairebé de mineria de dades, buscant en llibres, contactes i tal. I arribem a tenir tants noms que en un llibre no ens hi caben. Llavors pensem, com els encabim? Les dones es mereixien una enciclopèdia. Enciclopèdia és sinònim de coneixement. Coneixement seriós, rigorós, fiable, que és el que totes elles mereixen. En els dos primers volums trobem noms de tot, de dones properes, llunyanes, vives, mortes, conegudes, desconegudes encara, però totes elles tenen en comú aquesta generositat que ens han donat a la resta de la humanitat. Jo sóc química i em dedico a fer la funcionalització dels transistors de grafè. Són dispositius de grafè, són transistors que el que mesuren és la part elèctrica del cervell. Som capaços de donar-li una eina al metge capaç de poder mesurar aquesta electrofisiologia del cervell. Bueno, és una iniciativa fantàstica de la Núria Salan i la Sandra Uve. I bé, jo simplement m'han inclòs dins d'aquesta iniciativa. Estic super agraïda i super contenta de formar-hi part. Doncs jo a aquestes nenes, per animar-les, els diria que fessin el que volguessin. És a dir, si els hi agrada, que tirin endavant. Si els agrada la química, si els agrada la física, qualsevol de les matèries, quan una cosa t'agrada, és igual, a la vida tot és difícil. Per tant, més val que facis el que t'agrada, que segur que seràs bona. En aquests moments et puc dir que tenim 8.500 noms de dones recollides, però que esperem que aquesta xifra creixi. L'ideal, el futur ideal, és que fos una col·lecció infinita, perquè vol dir que hauríem arribat a tots els noms que encara estan amagats.